bones, què tal? Soc l'Estela Gómez, dinamitzadora del programa de Parcs Urbans de Salut i xarxes d'itineraris saludables del DIP Salut. Avui farem una sessió d'estiraments generals i m'agradaria que m'acompanyéssiu. L'objectiu d'aquesta sessió és relaxar una mica tota la musculatura del cos. Ens anirà bé, per exemple, per després de realitzar una sessió d'exercici físic moderat o com a rutina per abans d'anar a dormir, però hem de tenir en compte que nosaltres mantindrem uns 30 segons la posició. Si el que volem és modificar l'estructura del múscul, donar-li una mica més d'elasticitat, de longitud al múscul, hauríem de mantenir la posició durant una estona més prolongada. Per realitzar aquesta sessió necessitarem un parell de cadires, la paret i una tovallola o una samarreta o similar. També podem posar música relaxant de fons. Recordeu que és important que portem una respiració tranquil·la, cadascú al seu ritme. I que si li volem demanar una mica més d'intensitat a l'estirament, ho haurem de fer sempre en el moment de fer l'aspiració de la respiració, en el moment que nosaltres deixem l'aire. En aquest moment és quan nosaltres li demanaríem una mica més d'intensitat a l'estirament. Hem de notar que la musculatura està estirant, però en cap moment hauríem de notar malestar o dolor. Hem d'intentar adaptar l'estirament o l'exercici a la nostra condició física i mirar d'evitar de fer rebots o compensacions amb el cos. Esteu preparats i preparades? Som-hi! Vinga, farem el primer exercici, estirarem la part posterior de l'espatlla, ens agafarem el colze i tirem del braç cap a nosaltres. Relaxem les espatlles i aguantem una mica. Recordeu que hem de portar una respiració tranquil·la, relaxada, cadascú al seu ritme. Molt bé, mica en mica baixem i agafem l'altra colze i tirem cap a nosaltres el braç. Portem una estona, si noteu que la intensitat de l'estirament disminueix, el que podem fer és progressivament estirar una mica més. Però sempre en el moment de l'expiració, quan deixem anar l'aire, és quan aprofitem per estirar una mica més. Molt bé, ara estirarem aquesta part d'aquí, la musculatura de l'avantbraç, els flexors. Amb la mà contrària agafem el palmell de la mà i el tirem cap enrere. Estirem el colze i, si voleu, us podeu recolzar amb la vostra cama i espatlles també relaxades. No pugem l'espatlla amunt, sinó cap a baix. Notem com estira tot això d'aquí. Intentem separar els dits el màxim possible i relaxo. Molt bé, a poc tornem, agafem l'altra mà, el mateix, estirem el colze, els dits cap enrere, relaxo espatlles i aguanto. Ara anem a estirar el tríceps, aquesta part d'aquí, el múscul aquest d'aquí. Agafem i posem el braç per darrere del cap i amb la mà contrària hem d'intentar agafar el colze i tirar d'ell enrere.
Si no ens poguéssim agafar el colze, podem agafar una tovallola, un drap, una samarreta, sí? I el faríem de la següent manera. Em poso així perquè em veieu, posaria la tovallola per darrere de l'esquena i la mà que queda baix agafaria la tovallola per l'altre extrem i tiraria de la tovallola cap a baix. D'aquesta manera estiro el tríceps del braç que està a dalt. Podeu fer com us vagi més bé. Tal com estic ara, aprofitaré per estirar el dorsal ample, aquest múscul que va per aquí darrere. Agafo el colze i el que faré és una inclinació del tronc. M'ajudo amb la mà contrària per inclinar el cos. A poc al mig i repetiré l'exercici amb l'altre braç. Tiro el braç per darrere del cap, agafo el colze i tiro enrere. Canvio la manera d'agafar el colze i inclino el tronc. Aguanto una mica més. Molt a poc vaig tornant al mig, baixo braços i relaxo una mica. Ara anem a estirar el trapezi, les fibres superiors del trapezi. Una mà, un braç quedarà penjant, però mirarem de tirar el braç cap a baix, com si volguéssim tocar el terra. I amb el cap hem d'inclinar i fer una petita rotació, com si volguéssim mirar al sostre. La mà contrària agafarà el cap i ajudarà a tombar una mica. Sí? Molt important no pujar l'espatlla, si no el múscul no s'estira. Aquí i el braç cap a baix, com si volgués tocar el terra. Cap a l'altre costat, agafo una miqueta el cap, tiro el braç cap a baix, inclino i roto una mica. Poc al mig, bé, baixo el braç i ara estirarem la part del glúti, de la pelvis. Creuem una cama per sobre de l'altra i agafem el genoll per sota i el turmell, sí? El peu,
Què hem de fer? Hem d'intentar tirar la cama cap a nosaltres. Si hi ha algú que té dificultats per fer aquest exercici, el podria fer tirant una mica el cos endavant, però vigilant sempre amb l'esquena. Vigileu també de no fer compensacions, no aixecar el cul. Si jo tiro cap aquí i aixeco el cul, no estiro igual la musculatura. Recordeu, cada vegada que deixo anar l'aire és quan puc aprofitar per tirar una miqueta més. Ara estirarem la part anterior del braç. Posarem la mà plana a la paret, el braç a 90 graus més o menys, els dits ben oberts, ben separats, i intentarem que toqui tot el palmell de la mà. A partir d'aquí he d'intentar que el colze miri endavant i l'espatlla a baix i enrere. Quan l'espatlla la intento tirar a baix i a darrere, el colze se m'gira. I si intento tirar el colze endavant, l'espatlla se m'gira. Llavors hem de buscar l'equilibri entre un moviment i l'altre. I si li volem donar una mica més d'intensitat, inclinem el cap i fem una petita rotació. I aguantem aquí. Colze endavant, espatlla cap a baix, inclino el cap i roto. I ara estirarem una mica els braços, ens agafem per darrere de l'esquena i intentem pujar els braços amb els colzes ben estirats. Ara estirarem els flexors del maluc, els psoas. Podem agafar una cadira que sigui el nostre punt de recolzament. Llavors, posem un peu endavant, l'altre darrere, la cama que està davant, flexionem el genoll i esquena recta. I ara molt important, què fem amb la pelvis? Hem de fer una retroversió
de la pelvis, com si volguéssim ficar el culet endins i la panxa endins, perquè és la manera que estirarem la musculatura. I com abans. Si vull tirar una mica més, quan deixo anar l'aire, intento bascular una mica més la pelvis. Molt bé, canviem de cama. Farem cames, genoll flexionat, esquena recta i ara panxa dins i cul a dins. Anem a estirar ara la part interior d'aquí, els adductors. Canviem la cadira, la posem que tingui un tope i podem agafar una altra que ens la podríem posar davant. En el meu cas la poso al costat perquè es vegi. Pujo la cama, l'altra del terra la separo una mica i la part interior del peu que toqui la cadira. A partir d'aquí flexiono el genoll i noto com m'activa tot això d'aquí. Important mantenir l'esquena recta i no fer aquest exercici, aquest moviment. I aguanto aquí. Si voleu donar-li una mica més d'intensitat, quan deixo anar l'aire, baixo una mica més. Molt bé, canviem de cama. Part interior a la cadira, separo una mica la cama i flexiono. Esquena recta. Li dono una mica més d'intensitat, deixo anar l'aire i baixo una mica més. Molt bé, anem. Ara estirem els bessons. Una cama davant, l'altra darrere. Intentem que el taló no s'aixequi de terra i tiro endavant. Flexiono el genoll i aguanto la posició. Bé, a poc, canviem de cama, tal a terra, dobleu el genoll i cos endavant.
a estirar ara una miqueta els quàdriceps, també busco un punt de recolzament i intento agafar la cama. Si no em va bé agafar la cama, puc recolzar el peu en una altra cadira. Agafo la cama, intento que el genoll estigui a prop de l'altre, esquena recta i ara molt important, no hem de fer així, sinó que hem de rotar també la cadera, com abans, com si volguéssim ficar la panxa i el cul endins. Fem una retroversió de la pelvis i aguanto. Canviem de cama, el mateix, agafo la cama, els genolls a prop, esquena recta, fico la panxa dins i el cul endins. Si féssim així, no estaríem aconseguint un estirament del múscul. Per què? Li donem corda. D'aquesta manera sí que tirem d'un extrem i l'altre del múscul. Molt bé. A poc baixem. I ara estirarem els isquiotibials, la part d'aquí darrere. També ho podem fer o amb una cadira o asseguts a la cadira, estiraríem la cama i faríem el mateix exercici però asseguts. Llavors, important, els peus ben rectes, tant el de sota com el de dalt, el genoll lleugerament flexionat una miqueta, uns 5 graus, els dits dels peus cap a nosaltres i a partir d'aquí he de fer el contrari de l'exercici d'abans. En comptes d'intentar ficar la panxa i el culet, treure el culet enrere i donar-li aquesta petita basculació perquè estiri el múscul. I aguantem. No hem de tirar el cos avall perquè ens podríem fer mal a l'esquena. Canviem de cama. Peu rectes. El genoll una miqueta flexionat. Esquena recta, els dits del peu cap a nosaltres. I estiro. No baixo el cos, com si volgués provocar més curvatura aquí a l'esquena, a les lumbars. Tiro de l'isquion cap amunt. Molt bé, baixem. I fem l'últim. Estirarem una mica l'esquena. Separo cames. Una mica enrere i estiro bé l'esquena, flexiono una miqueta els genolls i relaxo el cap. Mica en mica flexiono una mica més els genolls i vaig pujant amb l'esquena rodoneta, amunt, amunt, amunt. Molt bé, doncs ja estem.
Espero que us hagi anat bé i ens veiem a la propera. Adeu!